El món que gira i gira, les estacions que passen, sempre hi ha canvis a la vida. Trobar Déu en les coses tan petites i senzilles, un nou alè que et fa més lliure. Canvia la cara, regala un somriure, sigues tu el rostre de l'alegria. Fes que el canvi sigui la teva crida, per capgirar la vida. Fes un canvi en el teu cor i respira, no estaràs sol, confia. Seguim construint la casa, fraternitat és la resposta. Un gest petit comença el que pot ser un gran canvi, ser diferents però no en l'essència. Canvia les passes i la mirada, sigues la llum